tant a nivell del servei com a nivell de relació. En primer lloc, estarem en disposició d'oferir millors i nous serveis en pro d'una millor experiència d'usuari. Les dades ens ofereixen tot un potencial per transformar la prestació dels serveis tal com avui estem acostumats. La Generalitat oferirà serveis digitals que seran proactius, anticipant-se a les demandes i a les necessitats de la ciutadania i juntament amb majors nivells d'eficiència i optimització de recursos disponibles. I també seran personalitzats, donant resposta a les expectatives de la ciutadania i adaptant la prestació de servei al seu perfil d'usuari, fets vitals, canals preferits de relació i molts altres temes. En segon lloc, el desplegament d'aquest model no implica una gestió eficient de les dades per a la prestació de serveis, sinó majors cotes de seguretat en la relació de l'administració. Tant la ciutadania com el sector públic tenen una responsabilitat en la gestió de les dades. La ciutadania, en la seva vessant, com a propietària de les seves dades i les administracions públiques com a gestors i prestadors de serveis. Però la seguretat no ha d'anar en detriment de la simplicitat en la relació. Aquesta es tradueix, a més, a la possibilitat de presentar una única vegada les nostres dades i el que aporta confiança i seguretat en la relació. Cal destacar que la implantació d'aquest model l'aconseguirem no només a través de sistemes tecnològics vinculats a la gestió de les dades, sinó que necessitarem realitzar un important canvi cultural i transformacions a nivell d'organitzacions, a nivell de processos i també de noves formes de treballar. A partir de a data d'avui, ens trobem amb diferents velocitats pel que fa a la gestió de les dades en tot el seu cicle de vida. I aquesta situació provoca que encara existeixin tractaments manuals de dades, un vocabulari heterogeni dins de les diferents àrees i sistemes i una traçabilitat de dades incompleta i fonts de dades heterogènies. Aspectes que reverteixen en el nivell de qualitat de les dades i dificulten la generació del coneixement. El desplegament d'aquest model ens ha de facilitar arribar al consens per definir i aplicar criteris, protocols i processos comuns que s'apliquin amb totes les garanties. El desplegament d'aquest model requereix d'un aprenentatge continu, d'un treball col·laboratiu, de generositat i de molta empenta. Espero que podeu gaudir d'aquesta jornada i que us apunteu a fer aquest desplegament que porta associat un canvi cultural en la nostra manera de fer. Per tant, que tingueu molt bona jornada i que sigui del vostre profit. Moltes gràcies. Moltes gràcies, secretària, per les teves paraules i aquesta benvinguda a la jornada. Bueno, ja veiem que el govern de les dades suposa un gran repte i veig que ens ajudarà fins i tot en la prestació d'aquests serveis públics proactius i personalitzats, que ja sabeu que és la gran ambició, no?, que tenim. Jo quan estava parlant de la secretària, m'imaginava, no sé si us ha passat alguna vegada, en alguna conversa, el típic armari o taula que en aparença està molt desendreçat i una persona, i tu li dius a una persona, però això està molt desendreçat, i la persona que gestiona aquest armari et diu, sembla desendreçat, però jo ho trobo tot, demana'm el que vulguis que jo ho trobo. I tu penses, bueno, si t'has trobat en la situació, pobre de tu, el dia que has de buscar alguna cosa i aquella persona que té el seu ordre no hi és o no pots contactar amb ella. Trobeu alguna cosa? Doncs jo entenc que el model de govern de les dades, entre altres coses, el que ens ha d'ajudar és a tenir les coses endreçades. Una taula, un armari, on puc trobar les coses amb les màximes garanties, en seguretat i en fiabilitat, però no depenent de qui una persona tingui un ordre, el seu ordre específic. Per tant, bueno, jo crec que hem d'anar en aquesta línia. Sé que he simplificat molt, però si és, bueno, però era l'exemple, no?, que em venia al cas.
Jo li donaria la paraula a l'Esther Penya, la cap de l'Oficina d'Innovació i Administració Digital, perquè, Esther, per què hem prioritzat realment fer aquest model de govern de les dades? Quan, és que a mi em sorprèn molt, i t'ho dic molt clarament, si és que no queda bé, no és modern. Ara toca parlar de què? De què ens toca parlar? D'intel·ligència artificial, d'algoritmes, de tot això. I nosaltres estem parlant del model de govern de les dades. Em pots explicar una mica per què? Ui, Esther, bon dia a tothom, eh? Vas molt de pressa, eh? Vas molt, molt ràpida. Jo crec que el símil que has explicat està molt bé i és molt simple, però és molt clar, no? Has explicat molt bé què és el desordre i com ho podem equiparar amb un desordre de les dades, no? Igual que tu potser no trobes alguna cosa a la meva taula i jo ho trobaria de manera molt fàcil, en les dades passa el mateix. Primer, el que hem de fer és aplicar un model que ens permeti que tothom sapiguem on estan les coses, que sigui intel·ligible per tothom i que tothom treballi sota els mateixos conceptes i la mateixa informació. És a dir, endreçar-ho, endreçar les dades de la Generalitat. Ui, això no és feina fàcil, eh? Endreçar les dades de la Generalitat. Jo puc endreçar les meves dades, les que tinc amb el meu sistema d'informació, però el que volem no és això. El que volem és endreçar les dades de tota la Generalitat. Per tant, el repte és molt elevat i és molt gran. Hi ha algun òrgan o alguna organització que ja ho ha començat a fer amb el seu àmbit, però el que pretenem és que aquesta manera d'endreçar-ho sigui una manera transversal i això ens ajudarà moltíssim com a organització i té una sèrie de beneficis que ja anirem explicant i que destacarem que ens permetrà anar avançant. I ja farem intel·ligència artificial, però primer hem d'endreçar-nos i aplicar aquest model de govern de la dada que avui explicarem com ho volem fer. Estaré tota l'estona escoltant-te, perquè jo m'he adonat que això de parlar de model de govern de les dades no és gaire atractiu, però tu mira, quan es parla d'intel·ligència artificial tothom està expectant, però jo pel que entès és com el pas previ, necessitem endreçar tot això per poder després fer coses magnífiques, no? Això doncs és. M'espero a que ens expliquis, Esther. Bueno, ho explicarem una mica entre tots, eh? Jo començaré i després continuarà la Xesca, d'acord? Xesca, qui passa la presentació? Jo. Molt bé. Doncs aquest és una mica l'esquema del contingut de la jornada i tot el que us volem explicar avui i volem compartir amb vosaltres. En primer lloc, quins són els beneficis de tenir desplegat un model de govern de la dada a nivell de la Generalitat? En segon lloc, i important, el marc normatiu. Quin marc normatiu, quina base jurídica tenim per fer això? Després ja entrarem en matèria. Aquí la Xesca ens començarà a explicar quin és aquest model de govern de la dada que volem desplegar i continuarà explicant responsabilitats i rols i la primera caixa d'eines. Iniciem la jornada, per tant, explicant una mica quins són aquests beneficis o per què necessitem un govern de les dades a les organitzacions i, en concret, a la nostra administració pública. En primer lloc, explicant quina és la situació de partida, què és el desgovern de les dades. I entenem, com deia abans, que no totes les organitzacions estan al mateix nivell perquè hi ha algunes organitzacions que ja han començat a fer esforços importants en govern de la dada. Però entenem per desgovern aquella situació en la qual demanem la mateixa dada molts cops, de tal manera que cada vegada que demanem algo al ciutadà, li demanem totes. Per tant, ens trobem en còpies que poden ser contradictòries, perquè una vegada ens ha donat una informació i l'altra vegada pot haver canviat i ha donat una altra informació diferent, amb una redundància i amb una incoherència. Per tant, podem utilitzar la mateixa dada en significats diferents. Podem tenir llistes que no estan prou actualitzades, que estan desactualitzades. Les veu qui no cal i no les veu qui cal. I no podem extreure'n prou coneixement d'aquestes dades que tenim. És el que comentaven al començament, de que hi ha
com tenim moltes dades, però tenim desordre. Per què volem aplicar un model de govern de les dades? Per què ara ens hem ficat això de ara hem de desplegar un model de govern de les dades? Quin benefici ens aporta com a organització? N'hi ha un que és molt clar i que aquest potser és el que més hem anat implementant fins ara, no? Que és un impuls a la presa de decisions. Si tenim unes bones dades, unes dades de qualitat, aquestes dades ens ajudaran, sobretot els equips directius, a prendre decisions i, per tant, en base a aquestes dades, a aplicar determinades polítiques. Com deia, aquesta és una línia d'un benefici del govern de les dades que és el que més clarament identifiquem. Ens permetrà conèixer l'ús de les dades, per què estem usant aquestes dades. També ens permetrà assolir un objectiu que és el dret que té el ciutadà a saber quines dades seves té l'administració. Si no tenim les dades ben endreçades, no podem arribar a aquest dret del ciutadà a saber quines dades té. Un aspecte important, i això ho ha remarcat també la secretària, és l'aportació única de dades. Ens permetrà la possibilitat de presentar una única vegada les nostres dades, cosa que aporta confiança i seguretat en la relació amb l'administració. És a dir, evitarem que el ciutadà ens tingui que donar repetidament aquesta aportació de dades cada vegada que s'adreça a nosaltres. Per què? Perquè com que nosaltres ja les tenim, no serà necessari que ens les torni a aportar un altre cop. Enteneu que estem parlant transversalment com a Generalitat. Un altre dels beneficis clar, i aquesta és una línia de treball a la que volem arribar i per la que estem treballant activament, és que podrem oferir serveis proactius. És a dir, podrem anticipar-nos a la demanda d'aquell ciutadà, perquè com que tenim les seves dades, coneixem les seves necessitats i podrem oferir-li els serveis. No serà necessari que determinats serveis ens els vingui a demanar. I també podrem oferir serveis personalitzats, adaptats a la prestació del perfil de l'usuari. Per poder oferir aquests serveis proactius i personalitzats, necessitem tenir les dades governades per poder-los oferir clarament. I també ens permetrà una millora de les actuacions administratives. En definitiva, el que ens permetrà, els beneficis que tindrem amb un bon govern de la dada, és millorar els serveis que estem donant a la ciutadania, governant millor les dades que tenim i evitant que tinguin que duplicar aquesta informació cada cop que s'adreça a nosaltres. Millorarem les actuacions administratives i especialment oferint-los aquests serveis proactius i personalitzats que hem estat esmentant. Tot això sense un bon model de govern de les dades a nivell de tota l'administració de la Generalitat no ho podrem fer. Per tant, hi ha beneficis clar que ens diuen que hem d'anar per aquest camí i que hem de posar esforços com a organització per anar avançant amb aquest model de govern de les dades. Gràcies, Esther. Ara m'has ajudat a tenir una visió més àmplia sobre aquest tema. Mira, justament la setmana passada van tenir la reunió del Decret d'Administració Digital i vaig veure que en aquest decret també es fa referència precisament al model de govern de les dades dintre del decret. Quines qüestions s'inclouen i per què és necessària aquesta regulació? Bueno, està clar que necessitem un marc legal, un marc de referència que doni suport al desplegament del govern de la dada. Per això, per nosaltres, el decret 75/2020 d'administració digital és una base jurídica necessària per poder fer aquest desplegament. Cal dir que fa mesos que estem treballant des de la Direcció General d'Administració Digital en el model de govern de la dada que avui us explicarem, però que aquest marc legal el que ens permet és poder desplegar aquest model de govern de la dada. És un model que és transversal, és a dir, és únic i concep la dada com un actiu digital compartit.
amb la finalitat que les persones coneguin i gestionin les dades de què disposa l'administració de la Generalitat. Però per fer-ho, o sigui, el decret el que fa és establir els criteris bàsics en què s'ha de basar aquest model de govern de la dada. Per tant, ens és necessari tenir aquests criteris bàsics i poder-los compartir en tota l'organització. I ens dona peu a donar el pas següent, que és establir el protocol de govern de la dada. El protocol de govern de la dada és el document que recollirà tots els aspectes tècnics i organitzatius que són necessaris per implementar-lo i perquè, per tant, tota l'organització ho tingui com a referència a l'hora de parlar de les dades. Aquest protocol és un protocol que el Decret d'Administració Digital ens insta a desenvolupar-ho i que és la propera feina que tenim conjuntament en tots els departaments i en tots els òrgans transversals. I insisteixo que és bàsic perquè aquí estaran tots els aspectes tècnics i organitzatius per poder fer aquest desplegament del govern de la dada. Però també regula altres aspectes importants el Decret d'Administració Digital, com és l'intercanvi de dades, no? Regula els diferents serveis d'intercanvis de dades i documents digitals i estableix també els instruments per fer possible aquest intercanvi de dades. I hi ha un altre aspecte importantíssim que també queda recollit amb el decret, que és l'actiu digital i la gestió arxivística, que no podem oblidar-la. És a dir, si passem a treballar amb dades, i aquest és el nostre objectiu i la nostra finalitat, l'actiu digital i les dades són una nova dimensió de la gestió arxivística, que cal tenir-la en compte i que cal treballar-la. Per tant, el decret també determina els instruments tècnics que hauran de garantir la gestió arxivística de les dades i dels actius. Per tant, per nosaltres és una base legal importantíssima que ens ajudarà a desplegar en garantia jurídica i fer realitat aquest model de govern de la dada a l'administració de la Generalitat. Què ens cal per assolir aquest govern de les dades? Ho hem estat esmentant. Primer, la visió de la dada com a actiu. La dada és un actiu importantíssim i ha de ser el centre dels nostres serveis que oferim a la ciutadania. Però, sobretot, la transversalitat. És a dir, aquest govern de les dades ha de ser transversal a tota l'organització. I ha de ser un procés continu de millora, perquè a mesura que anem avançant, anirem millorant els aspectes del protocol de govern de la dada i del propi govern de la dada. Però un aspecte que és importantíssim és el canvi cultural. És a dir, passem de treballar en dades a treballar en documents i, per tant, això requereix una transformació a nivell de l'organització, dels processos en els que estem treballant, de les maneres de treballar. I això ho hem de fer una mica entre tots, de manera col·laborativa. És a dir, paral·lelament, a mesura que anem desplegant aquest model de govern de la dada, hem d'anar desplegant també tots els mecanismes que ens permetin facilitar aquest canvi cultural a dintre de l'organització. I per això les persones també són claus i els referents dels departaments que treballaran aquest model de govern de la dada són els que ens han d'ajudar també a implementar aquest canvi cultural i les accions necessàries per aconseguir-ho. Per tant, aquestes són una mica les bases, la base jurídica i les accions que hem de tenir en compte per fer aquest desplegament, però ara m'agradaria ja començar a entrar en matèria, que és el que tots esteu esperant, no? També veure quin és aquest model de govern de les dades. I aquí passo la paraula a la Xesca Serra, que és la cap de l'àrea de dades de l'Oficina d'Innovació i Administració Digital, perquè ens vagi concretant ja tot el que tots estem esperant, no? Xesca, sí. Estem tots intrigats, eh? Explica'ns una mica el model de govern de les dades. Bueno, una mica no, eh? Volem entrar també una mica en profunditat i que ens expliquis en què consisteix això que estem proposant, en què consisteix aquest model de govern de les dades de la Generalitat. La veritat és que tots tenim, tot l'equip tenim moltíssimes ganes, no? De fer, per nosaltres és com una... com
és una manera de donar una targeta de presentació a un model que hem estat treballant des de fa un any i mig, no? La veritat és que el que és important és pensar amb aquesta feina absolutament transversal, amb cuidar aquest actiu que tenim tots, a tots, perquè es forma part de la nostra organització. I bé, el que sí està clar és que el que sí vàrem fer és, bueno, necessitem que realment aquest model de govern de la dada no sigui algo que sigui un bolet, que hagi nascut, que no sigui algo que realment tots tinguem la intenció de donar aquests beneficis per utilitzar aquest actiu, no? Aleshores, el que heu vist abans, el que l'Esther vos ha explicat abans, és aquella visió del desgovern, no? Aleshores, en principi, quina és la gran idea, el gran eslògan, no, del model de govern de la dada? Doncs el gran eslògan és, bueno, doncs a partir de tota una sèrie de punts de govern i també posant al mateix nivell l'organització, tenir tota una sèrie d'aspectes a tractar de manera que puguem elaborar poden tenir aquests aspectes de govern, que serien tot el tema del model de les dades i les seves metadades, que això els que sou ja més, que esteu més familiaritzats amb temes d'arxivístics i temes de sistemes d'informació geogràfic, són termes que ja vos sonen, què podem fer amb ells, com s'estructuren aquestes dades, tota l'arquitectura d'aquestes dades. També necessitem una sèrie d'eines que ens ajudin a poder governar tot aquest actiu. També necessitem tot unes polítiques, com comentava l'Esther, unes polítiques de protocols i estandardització que ens donaran aquests famosos protocols que tenim moltes ganes de començar a desenvolupar a partir del nostre decret. I el que també està clar és que una de les coses que farà aquest model és impulsar la presa de decisions. Mal. Està clar que al principi la idea és, bueno, que sempre hem parlat que dintre de la direcció general hi ha quatre palanques que realment són el que ens està impulsant, no? Sempre va dir les Ter Manzano, les persones, la tecnologia, els processos i les dades, no? Pues el govern també està apujat, el govern de les dades també està apujat amb aquestes quatre palanques, no? Per a les persones és superimportant, necessitem aquesta estructura organitzativa, necessitem a tots, des del que comença gestionant i creant unes dades fins a la persona que està allà fent tota una explotació d'aquesta informació i està fent quadres de comandament i al final el que acaba passant és que acaba traient tota una sèrie de decisions estratègiques super pel ciutadà. Per tant, les persones són necessàries. La tecnologia, evidentment, vull dir, no podem anar pensant en fer un govern de la dada sense la tecnologia. Val? Els processos, bueno, jo sempre he dit el mateix, les dades i els processos són bessons, van de la mà, sempre van de la mà. Són necessaris que realment aquests processos tractin a la dada de manera que al final la puguem realment tractar, passar de processos que estan orientats no tant a documents i més cap a dades, de manera que això també a poc fa que tot el sistema faci que la part de processos i dades, la veritat és que, ja vos dic, va molt de la mà. Tot això, el que impulsa és unes dades que generen una confiança perquè a poc anem gestionant tota una qualitat que fa que, i una seguretat, de manera que aquestes dades, al final, acabes poguent realment aprofitar-les i que realment visualitzar-les com aquest actiu. Una pregunta, Xesca. Tots aquests aspectes, no, que acabes d'explicar,
no? Vinculats, com ho has dit, no? A les quatre palanques, si has fet la relació, però realment què són el que ens aporten com a organització? Què estan perseguint? Els que estan, el que està perseguint és precisament la millora en tots els aspectes. La millora en poder tramitar, o sigui, per la part de tramitació, per la part de intentar millorar, si tenim les dades estructurades, si tenim les dades governades, els nostres tràmits poden ser molt més àgils. Evidentment, aquest enfocament que han donat cap al ciutadà en el centre de la nostra, del nostre negoci també ens ajudarà. Aquests serveis proactius necessiten aquestes dades estructurades. Ens ajudarà a l'organització a que, si algú té la pregunta, i jo aquesta informació, a on la he d'anar a buscar? Doncs aquí aquesta pregunta, quantes vegades ens ha passat a les unitats, directores que ens ha passat això? I aquesta informació de on la trec? Doncs això, el govern també ens dona resposta, aquest govern de les dades, aquest model, també ens dona respostes. I també al mateix temps és, bueno, jo com a organització, que jo tinc, el meu departament sé que tinc aquest paquet d'informació, que sé que és vital, que és, a més pot ser d'ús cap a que el poden utilitzar altres departaments i pot ser realment un d'ajut, doncs també poder-lo posar a la disposició d'una manera que tots tinguen clar com han d'accedir, quan han d'accedir, com han d'accedir en aquesta informació. Realment, el que ens dona són sinergies. La paraula, el que a mi m'agrada més de tot el tema del govern de la dada és que el que fa és augmentar les sinergies en tots els aspectes de la nostra vida i del nostre objectiu com a organització. Val? Aleshores, bueno, això en certa manera també, aquí també ja m'estava explicant una mica, Esther, la pregunta ha anat una però mica... Però ja saps que jo m'avanço, Xesca, sí, és que si no jo m'avanço, perdona, perdona. No, va bé, perquè així també he respirat una mica. Si és que jo t'havia vist que necessitaves un punt de dir, escolta, fes una pregunta perquè la Xesca està aquí parlant i jo necessitava jo centrar, però ja veig que ara tens els objectius que perseguim. Els objectius, la veritat, moltes vegades pensem en la part més estratègica, no? Però jo crec que també no ens hem d'oblidar de la part més del dia a dia. O sigui, totes les unitats que estan treballant, tramitant, també necessiten tenir aquesta informació, de manera que també les ajudi a prendre decisions. Per mi crec que aquí la gran paraula és aquesta, la sinergia. Val? Per això tampoc no se pot fer d'una manera tan a la babalà. Vull dir, necessitem una regulació, necessitem un criteri, necessitem aquests protocols que ens estiguin realment dient com han d'estar governant els nostres paquets d'informació. I hi ha una paraula clau hem d'acabar parlant tots el mateix vocabulari, tots en el sentit que quan estem parlant d'una dada en concret, és molt important l'homogeneització semàntica, aquesta estandardització. Tot això fa que ens ajudi a que realment al final tinguem a la nostra disposició i sabem com hem d'estar utilitzant tota aquesta informació. Què passa? Que, clar, això són els principis, els objectius d'un model de govern de la dada. Però quan varen començar a pensar, bueno, i ara quin és el model de govern de la dada que volem per la Generalitat? El primer de tot que varen fer va ser, bueno, no podem estar en aquest moment inventar-nos la roda la van inventar els romans, no estem en aquest moment d'inventar rodes, no? Aleshores, el que s'hi varen fer va ser mirar quins estàndards hi havia en temes de govern de la dada, i el Data Management Assistant té un estàndard de govern de la dada que es diu el DAMA, i va ser aquí allà on realment nosaltres ens hem emmirallat per definir el nostre model de govern de la dada.
té aquest estàndard, el que ens defineix són diferents àmbits en el qual s'han d'aplicar el govern de la dada. Val? Nosaltres el que hem decidit és que en aquest moment el que podíem realment com a direcció general, com a govern, és l'àmbit de l'arquitectura, el de les metadades, la seguretat, la qualitat i després un àmbit que també se'n parla que és el grau de maduresa, de certificació de la maduresa que té una organització amb aquesta govern de les seves dades. Una cosa, Xesca, que m'estàs dient que nosaltres no abordem tots els àmbits, no, d'aquesta metodologia. Hem prioritzat només aquests àmbits que has comentat tu, no? Sí. Per què? El motiu és perquè n'hi ha alguns d'aquests àmbits que són més tecnològics. Aleshores, el que sí que tenim, i això crec que també cal esmentar-ho, és tenim un partner, un company de camí, que és el CTT. El CTT és el nostre company que defineix totes les parts tecnològiques. Aquests àmbits que no estan il·luminats d'aquesta margalida, com li dic jo, molts d'ells són més bé tecnològics. I també hi ha altres àmbits que en aquest moment, doncs, per exemple, tota la part de gestió documental, doncs ja tenim a la Direcció General de Patrimoni que ja ens està donant, ja va estar fent aquest govern. Val? A poc a poc, el que està clar és de que tot està relacionat, vull dir, no podem anar... La idea és que la funció de govern és una funció col·legiada. És important que nosaltres hi estiguem per la part molt més funcional, molt més de negoci, el CTT per la part molt més tecnològica i també hi ha altres gent també en el qual participa també amb aquesta funció de govern. Em deixes més tranquil·la, Xesca, perquè jo pensava que ens estaven deixant els deures a meitat, però no. Ja veig que no. És que nosaltres, no, abordem una part, però anem de la mà, per exemple, amb el partner tecnològic, en aquest cas amb el CTT, i treballem conjuntament amb visió funcional i amb visió tecnològica i juntant sinergies amb la resta de departaments i àmbits transversals. Vale. El que sí tenim clar és que, com l'Esther Penya ha comentat a l'inici, és una feina transversal. Aleshores, cada un dels diferents actors que hi puguin dir alguna cosa amb el govern han d'estar. El CTT per nosaltres és, com dic jo, és el company de camí, sempre. Val? Aleshores, doncs, ells són una figura que en el nostre cas és molt paral·lel a nosaltres. Però també, ja veuràs, Esther, més endavant, que també han considerat també altres companys de viatge, són companys que també ens ajudaran i que també tenen molt a dir amb el tema del govern de la dada. Val? Aleshores, si ara, si et sembla, continuo una mica explicant el model. I el que sí volia explicar-vos és que aquest estàndard, aquest model de govern de la dada, que atacam aquests pètals de la nostra flor, mal, la manera en el qual realment es va desenvolupant cada un dels àmbits del govern de la dada es fan a partir de tota una sèrie d'eixos que el que ens fa és anar avançant en la maduresa del nostre govern. Tenim, per un costat, tota una sèrie, un full de ruta d'activitats a realitzar per a cada un d'aquests àmbits, de l'arquitectura, les metadades, la seguretat, la qualitat. Val? També necessitem aquests protocols que ens digui exactament i com hem d'anar fent i realitzant aquestes activitats, com, qui, quan. Val? I després el tema també és definir clarament quines són les responsabilitats i els rols funcionals en cada un dels dominis, del paquet d'informació, dels perímetres que tenim entre mans. És important tenir clar qui és responsable d'aquella informació, qui pot accedir a aquella informació,
qui no pot accedir perquè té un grau d'accés que, o perquè està protegida, el que sigui, tot això s'ha d'identificar. Aleshores, són línies de treball que per cada un dels àmbits de govern, com ha comentat l'arquitectura, les metadades, la seguretat, s'han d'anar abordant i s'han d'anar construint. Ara bé, tot això, tots aquests àmbits, totes aquestes activitats, tots aquests estàndards i seguir uns protocols i aquesta definició de funcionalitats i responsabilitats, sense una eina de govern no podríem fer-la, no? Aleshores, doncs, és el que comentàvem amb aquesta caixa d'eina de govern de la dada. Aleshores, aquesta caixa d'eina de govern de la dada, en aquest moment, és aquí on realment el nostre company de viatge, el CETITI, són els que ells definiran aquesta eina quina serà. Aleshores, una vegada que pensem, o sigui, ja vos he dibuixat una mica que tenim aquests àmbits de govern, aquests eixos d'actuació, això sembla que la feina és considerable, val? Molt considerable. Jo comparo fer el govern de les dades de la Generalitat amb construir la Sagrada Família, val? És així de clar, és llarg i és tediós. Per això no ens ha de desanimar, al contrari, perquè ja tenim coses ja fetes, segur, vull dir que no és tan complicat. Com realment podem realment anar atacant, com podem anar avançant amb aquest desenvolupament d'aquest model, el que comentàvem. Per, ja que el pastís és massa gran, val? Doncs comencem a fer, doncs avui, ara farem una columna, demà començarem, ja tindrem dues columnes, però com que ja tenim la columna ja podrem començar a fer tapar un sostre, val? Aleshores això el que fa és anar fent, implantant el model de govern de la dada en perímetres que de manera incremental. També és veritat que potser cada perímetre, depèn d'aquest paquet d'informació, tindrà un grau de maduresa amb aquest govern, n'hi haurà que s'haurà pogut realment atacar profundament tota la part, per exemple, de qualitat, perquè el sistema que gestiona aquest paquet de dades ja té definit tot un sistema de qualitat que dius, ostres, aquest àmbit ja simplement l'únic que han de fer és recollir-lo, no cal pensar en fer-lo, i hi haurà paquets en els quals doncs, realment aquesta informació s'haurà de construir perquè realment la qualitat no ha estat el primer punt de la seva prioritat a l'hora de gestionar aquesta informació. Aposta't, vos, tenc aquesta visió per un costat d'aquests perímetres que van creixent i ens va fent créixer el nostre actiu governat, però també hi ha aquestes velocitats en la qual, doncs, per cada perímetre, depenent de cada perímetre, anirem augmentant la nostra maduresa, així com realment anem treballant. Xesca, una pregunta. Ai, mira, Esther, jo també tenia una pregunta. A veure, Esther. Bueno, vinga, et deixo. Pregunta. No, jo el que anava a dir, el que vols dir és que hem d'anar pas a pas a l'hora de governar les dades, no? Que no podem començar-ho tot de cop, no podem agafar el departament. Jo, per exemple, soc d'un departament i dic, ara governaré totes les meves dades. El que estàs dient és, anem aplicant aquest model pas a pas, fixem un perímetre i dic, ara governarem. És això, no?, el que vols explicar? Correcte. És això mateix. És això mateix. Bueno, els que esteu amb els departaments ja sabeu el volum de paquets d'informació que teniu. O sigui, cada direcció general, cada unitat, segur que tenen bastantes i bastantes paquets de dades, perímetres, dominis, diguem, tot això són sinònims, no? La veritat és que començar a dir, bueno, doncs ara me'n vaig i governo les dades del Departament de Territori, al final realment és feina d'anys i anys i anys. Aquí jo crec que el que han de fer és aplicar aquest principi que en aquest moment estem fent amb molt de projectes, que és anem a fer-ho de manera iterativa. Aleshores, l'ideal és, bueno, doncs anem a buscar aquells paquets d'informació que no siguin
absolutament ambiciosos, però que mos doni benefici a més gent de dintre de la Generalitat. Això voldria dir que realment el que podran començar és per aquells paquets que tinguin interès per més d'un departament, el que passarien les dades corporatives. Val? Si començam aquí i si també començam també treballant amb paquets sectorials, però que anem fent a poc, tindrem èxit. Si no, no veurem al final el benefici d'aquest govern de la dada. Han de poder, al final, tenir un benefici a curt termini. Si no, ens cansarem pel camí. El camí no és curt, és llarg. És una marató, però que si estem preparats. Hem estat entrenant i estem preparats. Per tant, Xesca, acotar aquestes tasques no és tasca fàcil, ja ho estem veient, no? Que acotar aquests paquets de dades no és fàcil, però ja esteu obtenint resultats, perquè, clar, si no, ens posem nerviosos, ja ho saps, eh? Perquè ens agrada veure resultats. Sí, sí. Després, de fet, això, el que acabes de comentar, Esther, és la segona part de la jornada que estem fent. Precisament el dia 5 de novembre, el que volem explicar és el detall del que ja han començat a governar. Val? Aleshores, com que tots teniu el programa, ja vull dir, no revelaré cap secret, no? Han començat a governar les dades mestres de la persona física en tramitació. I després també hem començat ja a fer, juntament amb els companys del CETITI, que són realment els que aquí ja han començat a muntar tot un catàleg tècnic de dades de referència, no? Aleshores, doncs, això, Esther, si m'ho permets, l'explicació del detall... D'acord, però com que m'estàs dient que esteu acotant aquests paquets, que s'estan prioritzant i que ja obtenim resultats, jo em quedo més tranquil·la. Ja saps que ho necessito, eh? Ja... Sí. Simplement, sí, simplement. Sí. Doncs no pateixis, que han començat a caminar. No és que estiguem encara a la porta del camí i, bueno, ja caminen. No, ja han començat. Val? També és bo perquè això també mos dona la visió de, bueno, aquest primer perímetre el que fa és confirmar que tot aquest model realment és factible, que no hem estat fent volar coloms. Val? I aquest és el punt important d'haver començat a fer un perímetre absolutament transversal, val? I per un altre costat, doncs també mos dona... anirem de manera iterativa, anirem aprenent. Segur que aquest model... Ara tenim unes bases definides, però segur que així com anem avançant, anirem refinant, val? Anirem fent que realment al final aquest model de govern de les dades de la Generalitat sigui capaç de donar resposta i governar doncs, aquest immensitat de dades que entre tots els departaments i sector públic realment tenim. No? Aleshores, però, bueno, jo us he explicat la part de com començar a treballar amb un perímetre petit, que han d'anar atacant a poc els diferents àmbits. Val? Més endavant us explicaré tot el tema dels àmbits, però jo no vull deixar-me pel camí algo que per mi és la clau de l'èxit, que és tota l'estructura organitzativa, totes les responsabilitats i rols que s'han identificat i que realment en aquest moment és la part que realment farà que aquest model comenci a rodar. No? Amb aquest estàndard d'AMA hi ha diferents models, hi ha el centralitzat, el central federal, el federal, el central, i al final nosaltres el que sí vàrem veure que el que més entrava, el que més encaixava a la nostra organització era aquest model federal centralitzat. Sí, és que aquí que m'interessa molt que m'ho expliquis exactament què significa haver apostat per aquest model, que aquí tinc moltíssima curiositat. Aquest model està basat en que, de manera central, donem les directrius,
les recomanacions i directrius de, a dintre del model de govern de la dada com ha de ser, perquè si no tindríem 200 models de govern de la dada, però realment trepassam a la part de cada un dels departaments i també sector públic, quan realment estiguin realment implicats, també deixam que ells també facin el seu desplegament del model. És algo que anirem fent en paral·lel, o sigui, hi haurà, per la part de funció central, tenim la part de definició d'aquests protocols, aquests estàndards, però també tenim l'obligació, diguem-ho així, de governar aquesta informació que és absolutament transversal de tots. Val? I per un altre costat, hi ha la part d'informació, de paquets d'informació, que sí que tenen més sentit a dintre d'un sector, que aleshores aquí el que feim és deixar en mans dels representants, els referents de govern de la dada de cada departament, aquesta tasca de desplegament d'aquest govern. Val? Feim, ja ho us dic, és un tema d'entre tots anar construint aquesta Sagrada Família, que segur que al final acabarà podrem posar al final la cúpula. Val? Què mos passa? El fet de tenir aquesta figura de la funció centralitzada, el que mos està fent és realment al final homogeneïtzar criteris, val? I desplegar la informació de manera que cada unitat també se sent responsable de la seva informació, val? Bueno, tiro endavant, perquè jo crec que ara, una vegada que estiguem aquí, el que jo vos he comentat abans és, bueno, està clar que el govern de la dada no és algo que surti directament de polítiques digitals i que hi hagi els seus referents. Aquí hi ha moltíssim més gent que realment té molt a dir amb el tema del govern de la dada, val? Hi ha des de gent que té de manera transversal, que tenim doncs l'Agència de Ciberseguretat, el Gabinet Jurídic, tenim l'IDESCAT, tenim la part de dades geogràfiques, el Geocom, tenim per un altre costat dades bàsiques que ja en aquest moment ja s'han començat realment a treballar, com són la dada del ciutadà que té la DGAC, l'ATC que té les dades també té les seves pròpies dades, salut. Aleshores, aquí el que tenim és, per un costat, tota una sèrie de gent transversal, però per un altre costat també tenim tota una informació que és sectorial, que la qual doncs, cada un dels diferents departaments que té la seva competència doncs, també té aquestes dades sectorials. Val? Bueno, aleshores, quina és la visió d'aquesta responsabilitat? La visió d'aquesta responsabilitat està des de la part més funcional fins a la part més tecnològica, posant en el centre aquesta funció, aquesta funció de govern de la dada. Què tenim per un costat? Tenim per un costat que per la part tecnològica ens apoyem molt amb aquests referents tecnològics que té el CTITI, de cada un dels sistemes. Per un altre costat, també es calen també tota la part d'arquitectura de base de dades. Per la part funcional tenim, per un costat, la part organitzativa, que són tota la part de l'àrea d'organització i àrees TIC i els referents funcionals de cada sistema. També tenim els consumidors d'aquestes dades i els que són els que gestionen aquestes dades, l'usuari final. I en aquest moment el que tenim són dos comitès, en el qual per un costat tenim el comitè operatiu que amb el CTITI ens estem reunint per anar avançant amb temes, precisament aquests projectes que has comentat, Esther, no? Que ja han començat a caminar. I acabant d'engegar ara mateix els primers passos per fer aquesta xarxa de referents de govern de la dada.
Quina és la missió del referent del govern de la dada? Pues és desplegar aquest model a dintre del seu departament. Val? Aleshores, aquest referent de govern de la dada el visualitzem amb dues visions molt, que són realment molt complementàries. Hi ha tota una visió d'impuls estratègic que necessitem que faci, que és aquesta visió d'impulsar els canvis necessaris, aconsellar, assessorar els canvis necessaris dintre l'organització perquè realment es puguin dur a terme les activitats de govern de la dada, però també visualitzem a dintre de les funcions d'aquest referent doncs una part molt més operativa que és implementar dintre de l'eina tots els paràmetres del govern de la dada. Però bé, Una cosa, Xesca, que has passat molt ràpida, però li comportaràs referents de cada departament molta feina extra? A veure, en principi, la idea és que, evidentment, sempre hi ha feina. Val? Quan tu engegues una nova funció, evidentment que això implica feina. Però tampoc no ha de ser algú que sigui tan desconegut per lo que realment... O sigui, la idea és que el govern, part de la feina que potser ja estava fent, simplement amb els estàndards i els protocols, doncs se'l recondueixi a implementar aquest govern. Segur que vull dir, no és cert que realment no doni més feina al govern de la dada, no? Però també hem de pensar en els beneficis que dona a tots. Serà un benefici que tindrem tota l'organització, val? Jo no vull espantar-los, perquè la veritat és que... Però sí, és cert, n'hi haurà. Aleshores, el que sí que us vull presentar ara, perquè tot això ha estat absolutament teòric, val? Amb aquesta presentació fins ara hem vist tots aquests beneficis, hem vist aquest model com realment l'hem dissenyat, però ara el que hi ha és, ha arribat un moment de tenir aquesta part molt més teòrica, anem a aterrar-lo, anem a veure que realment tot això és factible, no? I hem construït una primera caixa d'eines. Aquesta primera caixa d'eines hem aprofitat, no és una caixa d'eines que encara el CETITI hagi definit, l'hem implementada amb plantilles ofimàtiques, precisament per fer aquesta prova de concepte, aquesta prova d'aquest prototip de caixa d'eines, a l'espera de que realment després aquesta eina de govern estigui definida. Val? Però això ens està permetint tenir clar exactament què necessitam i què necessitam d'aquesta eina de govern de la dada. Aleshores, a dintre dels marcs que realment al final hem estat parlant dels àmbits de govern, doncs tenim per un costat que el model de dades, doncs tenim aniré ràpida perquè això són detalls, vale? Tenim una manera de definir la relació de les dades i quina informació volen capturar simplement a nivell funcional, perquè evidentment la part tècnica del sistema d'informació ja s'encarregarà el CETITI de recollir-lo. Per un altre costat, el que tenim també és una eina que és el que ens dona també aquesta homogeneïtzació semàntica que li diem al glossari, en el qual hi ha la definició dels termes i inclús si hi ha sinònims. Val? Per un altre costat, aquesta estandardització serà el que després ens permeti, quan necessitem saber informació d'un altre paquet, d'una altra banda, tenir clar exactament com li hem de dir per poder-lo reaprofitar. Val? Per la part de les metadades, doncs simplement, llavors poso aquí això, llavors dic que és una pinzellada, no? Tota una sèrie d'atributs, o sigui, si és una informació calculada, si no és calculada, quin tipus és, si consumeix una dada de referència, d'on està aquesta dada de referència. Vull dir, és simplement donar aquesta informació en el diccionari de la metadada associada a cada una de les dades dels nostres paquets. Per la part de la traça funcional és el que diuen, és dibuixar el cicle de vida
de la dada. Això és un exemple il·lustratiu que el que hem fet aquí és quin seria el cicle de vida del paquet de dades associat a al carnet d'alberguista. Val? Simplement doncs, es determina on neix, quins sistemes intervenen, com la transformen. Val? Després, per la part de qualitat de les dades, doncs, poder determinar quins són els paràmetres que realment dona una visió de quin grau de qualitat té la dada, els que són els que es diuen els KPIs, no? Que ens diuen exactament no només si aquella dada ha d'estar farcida, sinó està farcida, si el DNI, la lletra està comprovat o no està comprovat, però també també se fan creuament de dades, no? De manera que al final puguen tenir una visió de quin és el grau de qualitat de les dades en aquell domini. Val? També en aquesta eina també hem implementat una anàlisi senzillet de quines dades han d'estar protegides i quines són de caràcter personal, quines es pot accedir, quines serien públiques. Val? I, per últim, a nivell... Espera un moment, Xesca, que vas molt ràpida, molt ràpida. Una coseta. Perquè, clar, s'ha explicat tots els elements d'aquesta caixa d'eines. Realment puc accedir d'alguna manera? O sigui, on estan? O m'he d'esperar un temps? Ja sé que has dit que estan en eines d'ofimàtica, eh? Que ara estem treballant així des de l'inici i que després ja seleccionarà l'eina tecnològica per fer aquesta governança des d'un punt de vista tecnològic. Però ara mateix com puc accedir amb tot això? Si és que ho puc fer? Ara mateix encara no el tenim a disposició. Però això el que farem és, precisament la setmana que ve o l'altra, surt una nova versió de l'intranet. Doncs el que volem fer és deixar a dintre de la nostra intranet de l'OIAT un apartat en el qual doncs, es pugui ja accedir en aquesta caixa d'eines. Val? Llavors dic, són una sèrie de plantilles. Ara bé, també és veritat que accedir sense tenir, o sigui, la idea és que a més tinguem al costat tota la documentació del model que estem en aquest moment seguint. Perquè són plantilles que dius, bueno, pues, i per què no hi ha aquesta metadada i per què no hi ha aquesta IES, no? Vull dir que en certa manera, aposta s'està intentant mirar de deixar-lo publicat i que també hi hagi aquesta formació, no per emplenar aquestes plantilles, que això doncs, són bastant explicatives, però sí el per què estan aquestes plantilles així definides. Val? Aleshores, avui és aquest primer pas de la formació de lo que seria aquest model, però això hem d'anar després cap a formació bàsica més concreta d'aquestes eines i de principis de govern de la dada. Jo, com que posa primera caixa d'eines, ja entenc que això s'anirà evolucionant i que bueno, encara té molt de recorregut. Sí. Mira, Xesca, per tot el que has explicat fins ara, no? En aquesta part que has dit, avui la sessió d'avui és més teòrica, no? Que la segona sessió, però sempre s'han d'assentar les bases i els conceptes, no? Abans de treballar, però jo veig que això implica canvis, no? en la meva manera de fer, fins i tot, bueno, la meva manera de treballar, no? Tindrem algun suport o tot, estem preparats realment per fer-ho? Què he de fer en tot aquest context? Perquè la veritat és que em preocupa una mica. Doncs això lliga molt amb les paraules que ha dit al principi l'Ester Peña. Cal un canvi cultural. El canvi cultural implica moltes facetes, no? Uh-huh. Implica que realment l'organització ha d'estar implicada. O sigui, realment, si l'organització no vol entrar en aquest projecte, és molt difícil. Val? Ara bé, entrar en aquest projecte no és algo que dius, és que entres i te deixen i ja està. Aquest canvi cultural implica que el que farem és, per un costat, el que comentava, donar formació a tota l'estructura necessària del govern de la dada. Implica tenir canals en el qual, en aquest moment, la veritat és que estan funcionant bastant bé, ara, des que estem amb el teletreball, canals de suport telemàtics, canals de comunicació, canals... hi haurà material, que també hi haurà.
Aleshores, en principi, quina és la idea? La idea és que en tot moment l'organització se senti acompanyada. I això formarà part també d'aquesta feina que han de fer la funció centralitzada del govern de la dada, no? De manera que aquest pas de cap a aquesta federació no sigui traumàtic. Ja sabem que realment hi ha conceptes que se cert que algun de vosaltres avui a la sessió vos han sonat per primera vegada, no? Però segur que n'hi ha molts que ja vos feien run-run, que ja sabíeu alguna cosa. Simplement ara el que han de fer és acompanyar-vos, fer que realment hi hagi plans estratègics en els departaments, també, que ajudar-los a crear aquests plans estratègics, fer que el govern de la dada formi part del pla de desplegament de l'administració digital, fer que a poc tingueu totes les eines, de manera que el govern de la dada formi part d'aquesta transformació. Han d'anar tots amb les quatre palanques que sempre comenta l'Esther, ¿vale? L'Esther Peña Manzano, doncs, en principi la idea és aquesta. ¿Vale? No és un projecte que engeguem de manera palante des de la direcció general, sinó que realment l'han començat nosaltres, però és molt important aquesta complicitat de tots. No sé si t'he contestat ja amb el canvi cultural. M'has contestat. Jo diria, Xesca, que al llarg d'aquesta sessió, ho dic perquè ara passarem al toro verd a contestar les preguntes que s'han formulat a través del xat, però la veritat és que, clar, m'he quedat molt sobtada. De cop jo pensava, dic, dades, avui dia només es parla d'intel·ligència artificial i hem vist que hem de posar ordre per després poder fer coses grans. I després també, durant molt de temps, només sentíem de bases de dades desestructurades, no? Com tenir informació, tenir dades, però tot venia d'una situació molt de desordre, no? De dir, no cal estructurar la informació, no cal, tindrem resultats. I precisament tu el que hem vist, no? Al llarg d'aquesta sessió és que necessitem un cert ordre, necessitem compartir unes bases per després aplicar tot això, no? Perquè si no, les dades que tindrem no seran de qualitat, no seran fiables, no tindran la seguretat que al final necessitem i que ajuden en els diferents nivells de l'organització a prendre decisions, perquè al final si no apliques tot això, tu donaràs una dada, però resulta que no té la consistència que potser necessitem, no? I que al final si hem de prendre decisions han de ser segures, de fiabilitat i de qualitat. Si em quedo amb aquestes coses de la sessió d'avui, crec que puc passar, no?, a la segona sessió. Sí. Sí? Sí. Vale, doncs, sí. Et sembla si ara també que convidem a l'Esther, no?, que ha desaparegut un moment la seva imatge, però que jo la convidaria per fer les preguntes, no?, per anar contestant totes les preguntes que han anat rebent al llarg d'aquesta estona, no? Veritablement, no hi ha hagut moltes preguntes. Jo espero que ara també la gent s'animi a posar-ne al xat. Però sí que n'hi ha hagut dues que voldríem destacar, no? La Mònica Sanz n'ha fet una, que la Mònica Quintana li ha respost, però que també m'agradaria comentar-la generalment, no? Diu, l'oficina del govern de les dades s'encarrega de les dades de referència i els departaments han de començar a cercar el paquet de dades sectorials? És això? Aquí la Mònica li ha avançat que l'Oficina del Govern de les Dades té la funció d'analitzar les dades de referència i també tasques per detectar els paquets d'informació que siguin transversals i establir criteris pel que siguin paquets d'informació sectorial específics als departaments. Sí, sí. Per tant, la pregunta seria si l'Oficina del Govern de les Dades s'encarrega només de les dades de referència i els departaments s'encarreguen dels seus paquets de dades sectorials, no? La idea és que no. O sigui, quan parlem de governar dades, parlem de tres conjuntes, hi ha tres tipus de dades. Les dades de mestre, que són aquestes dades que són absolutament
que són el nucli del negoci, diguem, d'una organització. Per exemple, la dada del ciutadà és una dada, la dada del ciutadà és una dada es considera mestra perquè és la informació base que tenim a tots els tramitadors, a tots els sistemes d'informació. Bueno, pues això és forma part d'aquesta informació. El govern de la dada també ha de gestionar la governança d'aquest tipus d'informació. L'altre tipus d'informació són les dades de referència que comentava ara la Mònica Sanz i que la Mònica Quintana ja li ha contestat. En principi, la idea és que els criteris de govern per qualsevol paquet d'informació venguin des d'aquesta funció centralitzada del govern de la dada. També hi ha un altre tipus d'informació que ens estem moltes vegades oblidant és important, que són les dades de negoci, que són aquella informació, aquell conjunt de dades que ens dona, per exemple, com anar a la tramitació d'una tipologia d'expedients. Aquest tipus d'informació també s'ha de governar. O sigui, en conclusió, sigui el paquet que sigui, sempre s'ha de governar. Aleshores, si és una informació que és corporativa, diguem-ho així, aquest govern es farà de manera participativa i col·laborativa. Ara bé, hi haurà una part d'aquesta informació que segur que serà sectorial per cada un dels departaments. Bueno, doncs aleshores aquí és allà on realment entrarà plenament el departament per fer la seva part de govern d'aquella informació. Però en principi qualsevol tipus de dades s'ha de governar. Molt bé. Jo crec que aquí també hauríem de destacar, no?, el paper dels referents de dades dels departaments, no?, amb els quals hem de fer aquest treball conjunt que, per una banda, ens permetrà identificar clarament els passos que fem amb el que són dades que podríem considerar més transversals, com clarament poden ser les dades de ciutadania, però també a identificar conjuntament amb ells aquests paquets de dades que s'han de començar a treballar als departaments sempre sota els mateixos criteris, malgrat siguin dades sectorials propis d'un departament, per arribar després d'alguna manera a tindre aquest model transversal a nivell de tota la Generalitat, no? Correcte, Esther. Són un dels actius del projecte més important, de veritat. Val? Molt bé. Doncs s'estan activant aquí ja les preguntes al xat, eh? Menys mal que trenquem una mica el gel i anem tenint més preguntes. N'hi ha una que diu, el sector públic, l'Helena Moscatell pregunta, el sector públic de la Generalitat també tindrà accés a aquesta eina dades o només és per departaments de l'administració? Esther Manzano, aquí no sé si voldries contestar tu a aquesta pregunta. Bueno, al final el sector públic també li aplica el decret d'administració digital i, per tant, tota aquesta base també la podrem, diguéssim, compartir amb el sector públic perquè també els hi aplica. El que passa que hem començat a caminar, però la idea després és que tot això, evidentment, arribi al sector públic i es posi a disposició del sector públic. Molt bé. Hi ha una altra pregunta, ja més concreta, que diu, les dades que es generen als expedients que es gestionen a les eines de tramitació corporatives, tramitador genèric, TAIS, etcètera, de les quals algunes seran dades mestres i altres dades del propi negoci. Aquí hauríem d'aclarir, Xesca, també això de dades mestres i sí, dades del propi negoci. Entenc que estaran relacionades d'alguna manera amb aquesta nova aplicació del govern de la dada, oi? Sí, el que jo us comentava. A veure, la definició de dada mestra i dada de negoci, en principi l'han deixada per la següent part de la jornada, val? Llavors us explicarem una mica més detall, no? Però realment en els tramitadors corporatius, TAIS, tramitador genèric, ara el nou, el tramitador digital de sancions, que també està a punt també ja de sortir, doncs la informació també s'ha de governar. Aleshores,
Segur, sí, imagineu-vos, ara, vull dir, perquè m'ho porto al meu terreny, que és el tema dels expedients sancionadors. Dintre del tramitador genèric tenim el conjunt d'informació de tots els expedients sancionadors que en aquell moment s'han incorporat a dintre del tramitador genèric. A dir, aquesta informació, hi ha informació que serà en una sèrie de llistes, que són aquestes famoses dades de referència, hi ha informació de la persona, de l'infractor, i per tant això formarà part d'aquesta dada mestra superimportant, que és la persona, però és que també hi ha dades de negoci, que és totes les dades necessàries per saber la tramitació d'aquell sancionador en quin estat està. O sigui, la data de l'acord d'inici, la data de l'apagament, la data... Val? Aleshores, o sigui, com a paquet d'informació, les dades de l'expedient sancionador és un paquet d'informació i a dintre té informació, atributs, que formaran part d'aquesta informació mestra, formaran part d'aquesta informació de referència i formaran part d'aquesta informació de negoci. I tot ha d'entrar dintre del model de govern amb les eines de govern de la dada. Ara ja veus una mica, quan dèiem que era una feina realment tediosa, el que vol dir, no? Però és que també és veritat que imagineu-vos que tenim governat una família d'expedients i que qualsevol departament sap exactament on està aquella informació, cada un dels expedients, un està a presidència, l'altre està a territori, l'altre està... I sabem quina és l'estructura, parlem tots el mateix llenguatge, tot està homogeni i podem, al final, fer un quadre de comandament general en el qual digui dona'm de la Generalitat els expedients que són sancionadors i que tenen i que s'han estat ja de cobrament, no? Vull dir que el fet de poder tenir aquesta informació governada, sabrem per un costat aquell expedient, qui és el responsable d'aquell expedient, hi ha moltíssimes coses que obrin el camí del govern de la dada a poder fer aquest camí cap a aquesta millora i cap als serveis del ciutadà, que és el que realment ens importa. Val? Molt bé, doncs gràcies, Xesca. Passem a una altra pregunta del Carles Folch. Hola, Carles, què tal? Com estàs? El Carles pregunta, diu, pels inquiets de les dades, d'on ens han de venir les instruccions i recomanacions sobre aquest model de dades dels departaments de l'OIAT? Aquí, si em permeteu, Esther i Xesca, contestaria jo mateixa, però és en la línia que ja s'ha estat comentant. Estem en la fase inicial d'una línia de treball que anirem desenvolupant conjuntament amb els departaments, no? I que la primera fita que hem de fer és fer aquest protocol del govern de la dada que iniciarem en breu i que col·laborativament ho farem amb altres òrgans transversals i amb els departaments. Tota la informació que es vagi generant, totes les instruccions i recomanacions, les posarem, com ha dit la Xesca, en aquesta nova intranet que estem impulsant des de la Direcció General d'Administració Digital i que veurà la llum properament. Però, com sabeu, aquesta informació moltes vegades s'acaba recollint també a les intranets dels propis departaments. Per tant, tindrem un lloc on hi haurà totes les indicacions i totes les instruccions que serà aquesta intranet de l'Oficina d'Innovació i Administració Digital, però que els departaments podran recollir-les també en les seves intranets. Insisteixo en el fet que estem a l'inici d'aquesta línia de treball que es aniran generant molts continguts per començar el protocol de govern de les dades i altres instruccions i recomanacions i que ara la primera informació que posarem serà una informació bastant bàsica però que és una informació que serà d'interès per tots els que esteu avui amb aquesta jornada. No sé si voleu complementar, Esther o Xesca. Sí. Sí, només una cosa, Esther, perquè coincideixo totalment amb el que estàs comentant, però al final hem de tenir present també la figura del referent departamental, que ens ha d'ajudar precisament també a canalitzar i que aquesta informació que es treballa d'una manera més transversal, encara que estan els departaments, però deixeu-me dir, aquesta visió més transversal, després també, a través d'aquests referents, ha d'arribar i ha de fluir per cadascun dels departaments. Per tant,
eines a l'abast per poder accedir a aquesta informació, però també una persona, diguéssim, un focus dintre de cada departament que és el referent departamental i, per suposat, des de la Direcció General estem a la vostra disposició per aclariments i tot el que calgui. I tant. I afegir que aquesta feina ja l'hem començat amb els referents departamentals, que cada departament ja té un referent departamental i que ja hem començat a treballar. Segurament avui aquí estan molts d'aquests referents departamentals i ja hem començat a treballar amb ells. Però insisteixo que estem a l'inici, que ens queda molta feina per fer, però que igualment és interessant anar explicant aquestes línies de treball que estem impulsant i compartir-les amb vosaltres. Hi ha una altra pregunta que diu, fins ara hi ha un conjunt de dades que són accessibles entre institucions a través de la plataforma Via Oberta de l'AOC. Aquest model de dades implicarà canvis en els procediments d'interoperabilitat i, per altra banda, caldrà que les altres institucions, universitats públiques, per exemple, adaptem la semàntica de les nostres dades a aquest model? A veure, vols contestar tu, Esther, o sí, contesto bueno, jo? Contestem entre les dues. Jo contextualitzo una mica perquè quan comentàvem que el decret d'administració digital regula diferents aspectes en relació al model de govern de les dades, un altre dels aspectes importants que figuren en el decret és precisament tot el que és la interoperabilitat. I en matèria d'interoperabilitat es farà un nou protocol d'interoperabilitat específic que pot comportar algun canvi en quant als procediments, però que bàsicament la línia de treball serà la mateixa. És a dir, això no té per què comportar que no consumim els productes com els estem consumint fins ara, però sí que hi haurà una actualització de tots aquests i una actualització de tots aquests procediments. Amb això contesto a la primera pregunta i, Xesca, tu si vols complementar alguna cosa. En principi, o sigui, tota la part d'interoperabilitat continuaria igual. El que fa el model de govern de la dada és fer una part declarativa i que ens permet dels nostres paquets, no? Vull dir, i ens permet després prendre decisions. Però jo entenc que tot el tema d'intercanvi ha de seguir igual. I per un altre costat, el que comentaven de l'homogenització semàntica, jo aquí diria que si ja s'ha començat a fer i hi ha algun pas amb homogenització semàntica a les universitats, enhorabona, de veritat. No començarem de zero, que això moltes vegades és un dels problemes que tenim, no? Aleshores, el que intentarem fer sempre és aprofitar aquesta feina ja feta, sempre alineant-lo amb el que és el nostre model. Però ja veureu, és un model que no és una faixa que no ens deixi respirar. Al contrari, val? El que ens està donant és unes pautes, ens està donant uns protocols, una manera de fer, que després es pot anar, en certa manera, doncs adaptant a cada un de les necessitats, sempre sense sortir-se de aquesta globalitat de model. Però segur que trobarem aquesta manera. I, en sèrio, hi ha moltes velocitats molt diferents i jo m'encanta el fet de pensar que ja hi ha alguna cosa feta amb imaginació semàntica perquè és un dels punts importants. Vull dir, realment, no s'ha de canviar, sinó que s'ha d'aprofitar i s'ha d'evolucionar i s'ha d'adaptar amb el que nosaltres en aquest moment tenim en el nostre model. Molt bé, moltes gràcies, Xesca. Hi ha una altra pregunta que en aquest cas fa el Toni Ramos, relacionada amb la que ha fet el Jordi Camproví, que diu, hores d'ara, l'intercanvi de dades amb organismes de l'Administració General de l'Estat i d'altres comunitats autònomes ha implicat coordinar-se i acordar definicions que ja estan implantades. Es pensa en mecanismes per considerar aquestes situacions? A veure, dintre del decret hi ha una figura que també és molt important, que dona molt d'impuls a el que està comentant el Toni, que és el mapa d'intercanvi de dades. El mapa d'intercanvi de dades es podrà construir gràcies
que en els diferents aspectes que anirem governant podem anant farcint aquest mapa d'intercanvi de dades. Aquesta és vull dir, aquest és un producte precisament d'aquest govern, no? Que dius, és una de les... quan jo vos comentava al principi, què necessito jo de tu i què posaria jo dintre la meva informació del meu departament a disposició dels altres, perquè considero que és una informació molt vital que pot ajudar a prendre decisions. Pues aquesta figura del mapa d'intercanvi de dades serà el que ens donarà, serà el que articularà aquestes dues preguntes, no? I llavors dic, forma part també del decret. El decret ja preveu aquest mapa d'intercanvi de dades i vendrà a donar també com a producte també d'aquests protocols. Val? Molt bé, gràcies, Xesca. Queda pendent una del Roger. La tinc en llista, Roger, però... del Roger Estruc, però passo a una altra pregunta abans de passar a la pregunta del Roger. Vull dir perquè no et pensis que ens oblidem de la teva, que també és important. Diu, per a poder dur a terme aquesta homogenització, estandardització... I falta una, perdona, Esther, de la Carme, també, de l'automatisme. També, és cert, també la tinc apuntada. Vale. Diu, per poder dur a terme aquesta homogenització, estandardització semàntica dels conjunts de dades disponibles actualment, ja estan disponibles els glossaris per tal de poder identificar a què respon cada dada atribut? O és al contrari, els glossaris s'aniran desenvolupant a mesura que els departaments analitzin les seves dades? El que hi ha és l'estructura del glossari. Ara bé, el contingut, la definició, són termes que estan molt associats al coneixement de negoci propi del departament. Aleshores, el que farà el model és donar l'eina per poder anar farcint el glossari. Però realment el coneixement dels termes que són, qui realment tenen aquest coneixement són els departaments. Diferents les dades que són transversals. En aquest cas sí que realment nosaltres ja farem l'esforç de fer aquest glossari. Però hem de tenir clar que els que són referents funcionals són els que realment coneixen la definició d'aquell terme. Els coneixen els sinònims. Vull dir que nosaltres donarem l'estructura, però el farcir-lo d'aquest glossari doncs, evidentment, formarà part de les tasques d'aquesta part departamental. Molt bé, doncs gràcies, Xesca. Passem a la pregunta del Roger Estruc, que aquesta, Esther, crec que et correspon a tu contestar-la. Diu, en quant al finançament d'aquesta governança, com s'estructurarà? A veure, la governança a nivell, diguéssim, transversal l'assumeix PDA, no? A tot el projecte, a l'oficina que tindrem de govern de les dades i fins i tot el futur desenvolupament, no? Que tenim previst el 2021 d'una plataforma de les dades s'assumeix des de PDA. Això no vol dir que els departaments no hagin de fer actuacions específiques dintre del seu departament, que això ja correspon a cada departament. Molt bé. Doncs passem a la pregunta de la Carme Navarro. Pregunta, hi haurà algun automatisme per extreure totes aquestes dades dels tramitadors corporatius per facilitar la feina del seu govern? La farem així, Xesca, el govern de la dada d'aquests tramitadors corporatius? A veure, automatisme, en principi, ara mateix no hi és. El que passa que, jo no sé si... A veure, una de les coses que s'està intentant plantejar és una plataforma transversal de dades. Val? Estem en aquest moment estem molt al principi amb una definició molt conceptual. Val? A nivell de govern de les dades, no és una funció que tingui el govern de la dada, crear aquests automatismes, val? Ara bé, s'està pensant en com podem realment doncs, tenir aquesta a la disposició, no només la definició i aquest mapa d'intercanvi, sinó també tenir aquest conjunt d'informació també a la disposició de tothom. No?
Estem molt en principi encara. Ara mateix no hi són, però bueno, estem en, ho tenim en el cap. Val? I segurament serà algo que anirem treballant per anar construint alguna manera de poder tenir aquesta informació dels tramitadors corporatius. Molt bé, doncs moltes gràcies, Xesca. La Carme Navarro fa una observació, dona les gràcies i dic crec que és important que s'estigui pensant per un futur. Efectivament, sí. És que és una línia de treball de futur. Estem sentant les bases. El que estem fent ara és sentant les bases. Per això insistim que estem en una fase molt prèvia del treball i estem sentant les bases per fer aquest canvi en el nostre model d'administració, perquè al final el que comportarà és això, i el que estem perseguint és això, un canvi de model que reverteixi d'una manera important en com estem oferint els nostres serveis a la ciutadania, i que faciliti també el que és la presa de decisions. Aquí, Esther, perdona, no, per complementar, perquè estic totalment d'acord tant en la pregunta, no, molt encertada, com la reflexió de la Carme. Al final, aquesta és una tasca ingent, o sigui, perquè estem funcionant, no convencem de ser-ho. El que passa que sí que és cert que hem de fer com parcel·les, hem de fer prioritzacions, perquè si ho intentem abordar tot de cop és que fracassarem. I això ha passat en organitzacions més petites. Per tant, nosaltres ja sabem que algú que ho ha volgut fer tot de cop, el que al final ha fet és no res. I per això intentem prioritzar, anant pas a pas, no? Malgrat que és veritat que hem començat fa poc, però som conscients i totes aquestes reflexions són molt benvingudes, perquè tot això s'ha de construir, com la següent pregunta, no?, que planteja l'Aima. Sí. Anava a dir que està totalment relacionat amb el que estàs explicant, no? Diu, com heu dit, analitzar tots els conjunts de dades disponibles serà una feina ingent. Potser a partir d'ara, ai, que se m'ha bellugat que no ho estic mirant, potser a partir d'ara, en el moment de desenvolupar noves eines i tràmits que recullin dades, seria convenient ja reflectir alguna documentació o descripció de les dades, entitats i atributs que es començaran a generar a partir del nou tràmit eina. Cert. I, de fet, això estem treballant amb el sancionador, Sí, amb el sancionador ja s'ha pensat, val? Però també és veritat que aquí qui ens està donant també aquest perquè en el moment que s'està desenvolupant una nova eina, hi ha uns estàndards que el CTITI ja té marcats amb els lliurables que realment el proveïdor ha de lliurar, perdoneu per la deixona, i és que precisament amb el servei de govern tècnic de la dada, que forma part també de CTIT i Solucions, ja també s'està pensant en modificant aquests de lliurables, aquestes plantilles de lliurables, perquè se vagin realment al final, doncs els proveïdors ja facin aquesta tasca. Això, o sigui, a partir d'aquesta implantació d'aquest model, està clar que els nous sistemes ja se necessita tenir aquesta informació, ha de venir de la mateixa manera que tenim l'anàlisi funcional, que tenim tot el disseny, que tenim l'arquitectura del sistema, doncs de dintre de l'arquitectura del sistema hi haurà una part d'arquitectura tècnica de les dades i hi haurà una arquitectura funcional de les dades, no? Dintre del funcional també tot això haurà d'estar també contemplat. Aquests protocols que precisament han d'elaborar a partir del decret és el que ens donarà aquesta definició i aquesta força per poder realment dir, bueno, doncs, escolteu, a partir d'ara s'ha de fer d'aquesta manera, el proveïdor ha de fer d'aquesta manera, si no, no s'accepta el producte. No? Però sí, és la idea. Anar fent a poc el que ja tenim, però el nou que ja vengui ja governat. I de fet, estem entrant en matèria amb alguna qüestió que explicarem a la propera jornada que hi haurà del govern de la dada, no? Com, per exemple, la Mònica ara ha posat en el xat que en el tramitador genèric ja estem incorporant les dades de referència homologades per l'oficina del govern de la dada.
perquè els administradors de les eines les puguin aprofitar dades específiques. Volia dir que tot el tema de dades de referència, com estem treballant les dades de referència i també les dades de ciutadania en la tramitació, són aspectes que tocarem en la propera jornada de Govern de les Dades, que la tenim, ara no recordo quin dia. El dia 5. El dia 5. Molt bé. Vale. I la Mireia Ferrer, en la mateixa línia, diu, llavors entenc que a llarg termini un producte de Govern de les Dades serà una eina que permeti explotar-les i poder consultar-les per tothom o per perfils determinats. Correcte, correcte, correcte. Però no estem pensant només en l'explotació, sinó que... És una eina que va més enllà, Xesca. No estem parlant només d'una eina de governança de les dades, sinó una plataforma de la dada, que jo crec que té una visió molt més ampliada. No? Una cosa és les eines, els instruments que podem fer servir per facilitar-nos, no?, aquest model de govern de les dades, i que això també s'està treballant i s'està veient quines eines es poden fer servir, i després aquesta plataforma de les dades, que evidentment contempla aquesta part d'explotació, però bueno, aporta diferents àmbits, no?, diferents funcionalitats que podem fer amb les dades. Però això de mica en mica també ho anirem compartint perquè tingueu la visió i l'orientació de cap a on estem anant en aquesta línia. No entro més al detall també per l'hora, perquè ens passem, si no hi ha una mica, no, del temps. Val, queda alguna pregunta? Jo crec que una és interessant, que és que els que estem al sector públic i encara no utilitzem sistemes corporatius, podem aplicar el model en els sistemes propis? I tant. Cal fer referència a lo que ha comentat la directora també a l'inici, no? Quan hi havia la pregunta del sector públic, a qui aplica aquest model de govern de la dada? On es desplega el govern del govern de la dada? I aquí ens hem de regir per l'àmbit subjectiu que figura en el decret d'administració digital i que afegeix també el sector públic, no? Però la pregunta aquí és més concreta, que és, podem aplicar en els sistemes propis? I tant. Sí, sí. I tant. Al final, igual que la Xesca deia, no, al principi de la presentació, quan parlàvem de la metodologia d'AMA, no, que és la que nosaltres hem agafat com a referència, no reinventarem la roda, no, sinó que anem cap a un model, cap a un conveni de bones pràctiques que està ja validat, testejat i que funciona. Doncs en aquest cas el mateix, si s'està fent una tasca amb els departaments i tenir aquesta visió més àmplia, no, visió corporativa, no? Doncs és important també compartir aquesta informació perquè segur que servirà de referència i de suport, o sigui, és aplicable també al sector públic. És més, jo us encoratjo, val? Perquè la veritat és que penso que els beneficis són tants que, i la feina també és tanta, que si ja voleu començar, perfecte. I més aviat assolirem els beneficis que en aquest moment tots estem veient que mos pot donar aquest govern de les dades, no? I aquí la Mònica fa un aclariment que està molt bé, diu, baixant a la pràctica, i diu, entenc que els GTMs han d'analitzar les dades en les plantilles que ofereix l'oficina, els tràmits que han de digitalitzar i implementar-ho als tramitadors. Correcte, correcte. I hi ha també un comentari de la Imma que és important també fer-lo. Diu, respecte a l'estandardització semàntica. Diu, potser queda lluny en el temps, però en una segona fase penso que s'hauria d'identificar a partir dels glossaris elaborats pels diferents departaments quines dades descrites separadament en el glossari responen realment a la mateixa dada. Aquesta pregunta és interessant, Xesca? I tant, i tant, i tant, i tant. És el que comentava jo dels sinònims, val? O sigui, la quantitat de vegades que ens trobem que jo li dic Juanito i jo li dic Juan, o jo li dic José i jo li dic Pepito, i és el mateix, vull dir que i això, però segueixo dient que el coneixement del per què se li diu Juanito o per què se li diu Pepito es sol ser moltes vegades de l'àrea de negoci, però sí, vull dir, els glossaris d'homogeneïtzació semàntica ens faran aflorar aquestes coincidències, aquests sinònims, aquesta dada única que li deim de diferent manera, però que en el fons realment és única. Val?
i que la tenim allà, pues, que no la tenim lligada. Sí, és una aplicació i crec que és molt encertat pensar en aquesta línia de treball. Moltíssim. Molt bé. Estem fora de temps, no, Esther? No te sento. Sí, crec que sí, no? Era fins a les 11:30, si teníem el programa, si no... No, jo crec que era fins a les 12. Ah, podem seguir fent preguntes, perquè sí. jo patim pel temps. Sí, jo també. Doncs podem. Vale. Pues en la mateixa línia, perquè les preguntes ara estan molt relacionades. Diu, també són molt importants les unitats en què expressem les dades, principalment en dades de caràcter tècnic. Si no les harmonitzem, serà impossible explotar i comparar. Totalment d'acord. Això forma part d'aquest glossari, d'aquesta homogeneïtat semàntica. És que, absolutament d'acord. I sincerament, crec que l'esforç... Ja mireu, simplement, un àmbit petit del govern de la dada, que és el glossari, fixeu-vos el joc que ja està donant aquí tota la dinamització de totes les propostes i de tota la inquietud que està donant en aquest foro. Realment, és això, no?, que dius. Realment, si això ja hi veiem els beneficis, imagineu-nos en el moment que comencem a atacar l'àmbit de qualitat de la dada. Imagineu-nos, val? Vull dir que realment penso que és molt, està molt encertat aquestes línies de pensament. I és el que han de donar, i és el que han d'enfocar-nos i donar-vos tot l'ajut necessari des de la funció centralitzada del govern de la dada per aconseguir aquests petits passos. Bueno, jo la veritat és que estic molt contenta de les preguntes i que estan sortint en el xat, perquè al final l'explicació pot resultar molt teòrica i poc operativa, però en les preguntes s'aterra realment tot el que hem explicat, no? I insistir en que avui el que hem fet és donar un tastet, però que a la propera jornada entrarem una mica més en detall de com estem treballant conjuntament amb el CETIT i les dades de referència i com estem treballant les dades de ciutadania. Perquè el que estem fent és, com ha explicat la Xesca en la seva explicació, menjant-se el pastís a trossets i anar avançant, mica a mica, abordant conjunts de dades determinats, no? I que és una feina que després també fareu vosaltres a nivell dels departaments, molt guiats pels referents departamentals. Sí, sí. La Conxita també... Bueno, aquí hi ha unes, ens donen les gràcies sobre els sistemes propis. Em podeu recordar amb un enllaç on trobar aquesta informació i la que anireu penjant? Compartirem a través de la web de l'Escola d'Administració Pública la presentació aquesta que avui hem fet tots els materials que es vagin generant els compartirem, com ha dit l'Esther, a través dels nostres referents de dades dels departaments i a la pròpia intranet de l'Oficina d'Innovació i Administració Digital. La Conxita també comenta un tema que hem parlat molt poc, jo ho he esmentat perquè en el decret d'administració digital, evidentment, se li dona molta importància, que és el tema de l'arxiu de la dada. Diu, s'està treballant en aquest aspecte que trobo cabdal? Doncs la veritat és que precisament amb l'Edició General de Patrimoni Cultural s'està parlant per aquest àmbit que no el teníem il·luminat en el nostre pètal, per començar a treballar-lo. Realment, la idea, el decret fa un pas més cap enllà, ja no parla de dades, sinó que parla d'actiu d'informació. I que a dintre de la part d'arxiu d'aquesta informació, que és realment allà on té la competència que és la Direcció General de Patrimoni, ja se'n parla de com al final hem d'avaluar aquesta informació per anar arxivant-la i tenir-la després a dintre del nostre arxiu digital. Han començat el que està clar és que ja de la Direcció General de Patrimoni ja té en el cap que ha de començar a passar a custodiar informació
I nosaltres el que també farem serà il·luminar aquest pètal, posar-li un color en aquest pètal de l'arxiu, de manera conjunta, evidentment, perquè ells saben realment el tema de com s'han de fer totes les activitats, tota l'avaluació, tot això formaria part de la manera en què ells ja treballen. Aleshores, aquí hem de fer un treball conjunt entre la part de govern de la dada i la part de gestió arxivística per acabar realment entomant aquesta tasca de les dades s'han d'anar a dintre de l'arxiu perquè després les generacions futures doncs realment les puguin consultar. Dades tot, eh? Quan deim dades no només estem pensant en dades d'un conjunt de dades, eh? Estem pensant en els suites, estem pensant en diferents... En aquest moment tenim la informació, mos viatja de moltíssimes maneres. Vull dir, al final, els tuits del president han de poder estar guardats a dintre de l'arxiu digital, val? Posta, s'ha parlat d'aquest actiu d'informació en el decret i, evidentment, han de treballar amb aquestes línies, val? Però sí, sí, eh? Ho tenim en el cap. Només una línia de treball, eh? Aquest actiu, perdona, Esther, ja. aquesta línia de l'actiu digital, definir-ho, quines són les regles de preservació, tot això són tasques que estan previstes tant des de la Direcció General de Patrimoni Cultural i nosaltres també acompanyar en aquesta tasca s'estan prioritzant, eh? I s'està treballant en aquesta línia. Molt bé, és el que anava a dir, eh? O sigui, n'has dit el que anava a dir, que ja és un objectiu principal sí. per la Direcció General de Patrimoni Cultural. Hi ha una pregunta de l'Araceli que diu, tot i haver començat a analitzar el model amb els referents departamentals, està previst incorporar en els grups de treball a altres ens o entitats del sector públic? En alguns casos ja estem avançant internament en aquest àmbit del govern de les dades. I aquí m'agradaria que l'Esther contestés aquesta pregunta. Molt bé. Doncs sí, Araceli, som conscients que hi ha entitats, no? O, bueno, que hi ha sector públic que esteu avançant i que us va posar les piles fa molt de temps, no? En aquesta, amb aquest objectiu, no? D'avançar amb el model de govern de les dades. En aquest moment, nosaltres, diguéssim, hem prioritzat la feina amb els referents departamentals. Això ens permetrà obtenir una primera, no? Identificació de necessitats, qüestions que s'estan treballant, etc. I la idea sí que és convidar i compartir, però anirem fent per àmbits, diguéssim, no? I, evidentment, tot això ho anirem posant en comú, però hem començat amb els referents, després el grup, diguéssim, més dels òrgans transversals i també volem incloure el sector públic. Per tant, us farem participar segur, Araceli, perquè ho tenim previst i és aquesta la idea, però acabem, eh? Demà tenim la segona sessió amb els referents departamentals. Eh? Molt bé. I la Imma comenta, diu, molt interessant aquesta línia que heu començat. Diu, un cop maduri aquest model del govern de les dades estiguin ben catalogades i estandarditzades, homogenitzades, entenc que es facilitarà molt la compartició de dades, dades obertes i transparència i la interoperabilitat. Compartició entre diverses entitats, organismes i administracions. Una reflexió sí. molt interessant, molt bona, eh? molt bona. Perquè és la línia. O sigui, us he de dir que també té un punt de frustració, no? Frustració, deixeu-me que ho digui entre cometes, perquè, clar, és una tasca ingent, com comentaven, no? I al final, que estàs endreçant coses per dintre i això no és atractiu, però realment si ho fem, aquesta feina més... menys atractiva, potser de vistes en fora, ens permetrà tot el que estàs dient tu. És que ens permetrà compartir informació, tenir més dades obertes, ser més transparent, podem compartir informació entre els òrgans, entre els diferents organismes, que és clau, no? Que és clau per a aquesta visió, com sempre diem, no? Aquesta prestació dels serveis públics de manera digital, proactiva i personalitzada, doncs també s'ajudarà. I això no és possible tal com ho tenim ara, eh? És molt complicat. Impossible no ho és, però és molt més complicat. D'aquesta manera, tot això es facilitarà tant. I tant, sí.
I tant. I la Mònica, Parra comenta, diu, llavors, doncs, en la línia que s'està fent en la gestió documental als tramitadors corporatius, Aresta, seria ara qüestió de baixar la gestió de les dades. Correcte. Una altra part seran les dades que estiguin en back-office departamentals o pròpies i una altra més les dades que estiguin en bases de dades, excels, etcètera, és a dir, en documents ofimàtics. Correcte, correcte. Aquesta és la idea. Aquesta, és exactament aquesta idea. O sigui, de la mateixa manera que avaluam una sèrie documental, també avaluaríem, des del punt de vista del govern de la dada, el paquet d'informació. Cada vegada que hi hagi un back-office nou, cada vegada, doncs, aquesta tasca és la que s'ha de fer. Per això, engegam aquest tema d'aquestes eines que ajudin a que sigui aquesta tasca el més eficient possible, amb unes guies d'operatives per poder realment al final de que realment doncs aquesta tasca sigui el resultat sigui homogeni i que segueixi el model. Però sí, al final hem d'incorporar dintre de la nostra cultura que ho tenim molt ben incorporat amb els documents. Amb els documents ho tenim claríssim. S'han d'avaluar les sèries documentals cada vegada que feim un sistema nou. Bueno, doncs potser ara també començarem també aquest camí i d'avaluar els paquets d'informació i realment al final és això, buscant també l'apoi i l'optimització d'aquest procés, perquè no, de la mateixa manera que ja en aquest moment ja teniu molt rodat el tema de l'avaluació documental, doncs ha de ser també suficientment rodat el tema de l'avaluació del govern del paquet de dades. Sí, sí. Molt bé, doncs gràcies, Xesca, per l'explicació. Doncs no hi ha cap més pregunta. Sí, bueno, més que preguntes... comentaris i una pregunta concreta, sí, de l'Esther Coy, que diu, Aresta, diu, permet arxivar actius digitals, per exemple, tuits. Esther, vols comentar-ho tu? Exacte. Bueno, comenta-ho, no, perquè és una línia de treball, sí, no? Sí, és una línia de treball. A data d'avui, no ho tenim, però precisament això ja ho tenim com a línia de treball. Ho estem treballant perquè és clau, és fonamental, no? Hi ha la visió d'aquella del document, com hem comentat en alguna ocasió, es queda curta. Per tant, tot el tema de tuits, imatges, bueno, tot això és el que s'està ampliant amb aquesta visió i definició de l'actiu digital i bueno, com s'ha de registrar, com s'ha de conservar, etc. Doncs tot això és el que estem treballant i, evidentment, treballant no només amb una visió funcional per veure quin impacte té en els sistemes com Aresta per fer-ho possible. Doncs línia de treball, esperem que aviat això, bueno, aviat ja sabeu que és aviat, però que és una línia de treball i això ja sí, sí. És important perquè hem començat a caminar. Sí, i aquí és un treball molt, molt intens en la Direcció General de Patrimoni Cultural, que és objectiu principal d'aquesta Direcció General de Patrimoni Cultural. Aquest tema tenen molta preocupació i que ho estem treballant conjuntament. Però, bueno, és el que deia, hi ha moltes tasques a fer i aquesta és una més, però que la tenim en el full de ruta, en la línia de treball. Jo afegiria que realment tot el que està sorgint avui ens anima perquè la veritat és que veure que també teniu vosaltres aquesta visió d'aquesta necessitat, d'aquestes línies de treball que ja tenim a dintre de la Direcció General o iniciades o simplement estem començant a fer els primers passos, encoratja moltíssim. De veritat és que... Vull dir, quan parlàvem de que realment era necessari aquesta implicació de tots, aquí s'està reflectint que claríssimament hi sou i això serà el que realment portarà aquest vaixell a bon port, segur.
Molt bé, la Conxita fa aquest comentari, diu, veritablement és un canvi cultural que afecta molts àmbits, una visió global és essencial i crec que el que expliqueu estan en el bon camí. I l'Esther Coy diu, gràcies, això és un gran projecte. És un gran projecte. Sí, som ambiciosos, en els plantejaments som ambiciosos, però sí que és veritat que us comentava, el que us comentava abans, que ho hem de fer pas a pas, perquè abastar-ho tot de cop, primer, que us he de dir, no? A tot no tenim les mans suficients per poder-ho fer, però més enllà d'això, moltes vegades no es tracta d'obrir o encetar en de manera paral·lela tots els fronts de treball, perquè requereixes madurar en un àmbit per poder encetar. El que sí que és bo és saber què ho has de fer, no? Tenir clar cap a on vas, ajuda moltíssim per poder després anar aterrant, no? I obrir aquestes línies de treball, com deien, no? Doncs amb la Direcció General de Patrimoni Cultural, doncs amb el CETIT i amb tot l'acompanyament a nivell tecnològic que suposa, amb els departaments per entendre les diferents casuístiques, les diferents situacions, etc. I amb la Direcció General de Transparència, que també estem fent un treball molt intens. Saps el que passa? Tens raó, Esther, però com que es dona tant per fet, a vegades no. Sí, sí, i tant. Però, i tant, són els mestres de les dades, no? Sí. Han d'anar sumant, ajuntant sinergies i allà hi ha molta gent que la veritat és que està implicada, cadascú dintre del seu àmbit, però realment es nota. Molt bé, doncs veig que no hi ha més preguntes i, Esther, no ho sé, si creus podríem fer ja la clausura d'aquesta jornada. I tant. I tu t'imagines acabar alguna cosa 2 o 3 minuts abans de temps? Si és que no estem això és fantàstic. Això és fantàstic. Molt bé. Doncs sí, si us sembla, molt ràpidament, molt ràpidament. El que sí que us volíem agrair, parlo en plural, perquè som tots la vostra assistència, la vostra participació i el vostre interès. És veritat que la sessió d'avui ha estat més introductòria, no? O una mica més teòrica, com deia la Xesca, no? Però a partir d'aquí ja han començat aquesta pràctica i comencem a tenir primers resultats. Hem vist que queda molt, però molt per fer, molt. I és veritat que ens impacientem perquè tots volem dir ja s'ha fet, ja tenim. I a vegades quan veus que hi ha gent tan avançada que encara no has arribat aquí i dius un moment, no? Però hi ha molt per fer i és un projecte de veritat que és apassionant. És apassionant per totes les implicacions que té amb la nostra organització. I penso que és un projecte que ens permet com assentar bases per veure quina és l'administració també del futur que necessitem i que volem tenir. I ho dic des de la convicció, perquè allò de tenir les coses endreçades, mireu, així que estem en confiança, us explicaré un dia que em va passar, jo a vegades explico anècdotes, us ho explico, escolteu, en confiança. Jo estava a la feina, no?, i era un divendres i hi havia un pont, hi havia 3 dies de festa i, hosti, tenia tantes coses, hi havia tantes coses obertes, tants projectes i tal. I me'n recordo que agafo una companya i li dic, mira, Idaira, vine. Dic, mira, si em passa alguna cosa, vull que sàpigues que això està aquí, que això tal, que això qual, que això... I em va fer pensar, no? Perquè vaig dir, hòstia, per què t'ha vingut això al cap? I me'n recordo que quan van tornar vaig dir, hem de treballar de manera que... Seré molt dràstica, però si jo em moro demà, això no condiciona l'organització, perquè l'organització sap en tot moment què s'està fent, on està la informació, on estan les dades i que qualsevol que entri ho sàpiga. Escolteu, vam començar a treballar d'aquesta manera. No va ser fàcil en el nostre equip, però una persona que entrava li donaves 4 instruccions i, per exemple, podia entrar a la xarxa que sabia quin era el projecte, com estaven endreçades les carpetes, com trobar la informació. I al final, això és clau a les nostres organitzacions, perquè les persones ho són tot, evidentment, però també hem de tenir clar que les persones es mouen dintre de les organitzacions.
També us volia, després d'aquesta anècdota, disculpeu, que també hem vist que hi ha diferents velocitats dintre de la nostra administració. No? Tenim departaments que van molt avançats, entitats del sector públic que van molt avançats, però això no vol dir que uns corrin molt i ens deixem a la resta. Tot el contrari, hem d'anar tots alineats i seguim un camí, seguint una visió i una ruta que és la que volem fer. Estem davant un projecte que no és un projecte d'aquesta direcció general, ni d'aquest departament, és un projecte de la Generalitat de Catalunya i el seu sector públic. Per tant, és un projecte que hem de construir entre tots. Implica moltes actituds, però la secretària en la introducció ha comentat la paraula generositat i penso que és un projecte que implica entre nosaltres també molta generositat. Primer per part, per exemple, dels referents no, departamentals de Govern de la Dada, perquè implica també dedicar un temps a una tasca que va més enllà no, del seu dia a dia, i això implica generositat i per part de cadascú de nosaltres, perquè ens podem deixar coses pel camí i reflexions com les que s'han fet en aquest grup ens permeten, això ho tenim controlat, això ho hem d'incorporar. Per tant, hem de compartir moltíssim i hem de construir entre tots, perquè convençuda ho dic, és un projecte de tots. Per tant, escolteu, avui era el tren de sortida cap endavant i seguim. Moltíssimes gràcies. Ara, com que no se sent a ningú, no? Doncs ara quedes tu amb aquest buit de dir, bueno, què ha passat, no? Però... El xat està parlant. La veritat és que el xat està parlant. Sí, sí.